5 años de arduo, de difícil y de complejo trabajo han tenido su recompensa en esta firma. Este acuerdo de carrera profesional de promoción horizontal va a servir para que las reivindicaciones de los 600 funcionarios de esta Diputación sean cubiertas. Otras administraciones ya lo habían incluido esta premisa. Nosotros somos pioneros en la Diputación de Castellón para implantarla, la carrera profesional, como medio de promoción de nuestros compañeros. Esto es historia i este equip de govern ha col·laborat con ell. Avui hem ficat la firma, un primer pas molt important de lo que és la carrera professional. Portem molts anys peleant per ello i ara pues, tenim un compromís en el president de que a final d'aquest any serà ja executada i entonces pues, per nosaltres és molt important perquè és una reivindicació quasi històrica per nosaltres. Les carreres professionals són ja de fa temps un deure que han adquirit les administracions cara als seus funcionaris, però després tenen unes dificultats a l'hora de la seva implementació. Nosaltres avui, ho dia en les meves paraules inicials, és el principi d'un camí que esperem que tinga un bon resultat. En el seu moment i en les anteriors administracions també n'hi haurà un intent que després va ser un intent fallit. Volem ara anar pas a pas i que l'intent realment siga un intent profitós per a totes les parts.